L'oficina de turisme de la Vall de Camprodon acull fins a principis de gener una exposició de fotografies. És una selecció curada d'instantànies en format digital que des del 2012 fins al 2016 es van presentar al concurs organitzat per la Mancomunitat de la Vall de Camprodon, on la voluntat és que l'exposició sigui itinerant. Faig tot el recorregut als diferents pobles de la vall i quan hagi voltat tota la Vall de Camprodon és un material, és una exposició que treballarem perquè puguin altres punts de Catalunya, altres sales d'exposició de Catalunya que estiguin interessats en conèixer bé doncs, tot aquest territori que nosaltres estimem tant i que ens agrada tant com és la Vall de Camprodon, amb tots els seus atributs. El motiu del recull de fotografies és que el certamen ha arribat enguany a la 15a edició. Entre les novetats cal destacar l'estrena de la categoria juvenil i la participació de fotògrafs de la Catalunya Nord. El guanyador de la nova categoria ha estat Gerard Ibáñez amb Nit Blanca. La intenció era obrir el món de la fotografia i aquest concurs de la Vall de Camprodon als més joves, als nois i noies entre 12 i 18 anys. La participació ha sigut bona, estem molt contents, la qualitat també ha estat molt bona, que és important, i sobretot el fet diferencial d'obrir-ho amb ells, que ens mostren coses diferents des del seu punt de vista, que normalment sempre és diferent al dels adults. Aquest 2017 el jurat ha hagut de triar entre més de 250 fotos per decidir els guanyadors, instantànies presentades per uns 200 participants.